Falten dos minutets per la una del migdia i us ho dèiem abans de publicitat. Avui parlem de Retorn al futur o Regreso al futuro, que potser la coneixem més així. Avui, tal dia com avui, Marty McFly visitava el nostre present, venia de 30 anys enrere, bé, és una mica embolic, explicar-ho, però bé, partint d'aquesta pel·lícula, parlem d'altres pel·lícules que no viatgen al futur, però sí que fan referència al futur. Miquel López, molt bon dia. Bon dia, bona hora. Explica'ns una miqueta aquestes pel·lícules que repassarem. Aquesta pel·lícula, què feia Regreso al futur o Retorn al futur? Doncs explicar una cosa que podia passar en un futur, és a dir, era una pel·lícula que anava al passat, al futur. Llavors, diré la segona, perquè estem parlant de que fa 30 anys que van estrenar la primera pel·lícula, però l'esdeveniment que se celebra avui, o més o menys que es commemora, passava a la primera pel·lícula. A la segona, disculpa. La segona representa que anaven al futur pròpiament dit. I aquest futur era un dia com avui, el 21 d'octubre del 2015. En el qual, doncs, suposadament, jo crec que podem veure imatges, sí, doncs es veia, doncs, que, per exemple, hi havia la plaça aquella de la ciutat, on passava l'acció de la pel·lícula, doncs era una plaça on hi havia coses futuristes, llavors, que potser es podien haver complert, doncs no es van acomplir, algunes, Algunes. Per exemple, hi havia un skate d'aquests, un skateboard, que feia servir Marty McFly, en el qual representa que volava, podia anar en l'aire. Sí. Això no existeix, però està a punt, Sí? Hi ha algun prototip que podria fer que funcionés. Cotxes que volaven, que això sí que estem o que poden volar, doncs això de moment no en tenim. Dóna gràcies que els tinguem elèctrics i encara la cosa va una miqueta en retard. També veiem uns gossos que s'autopassejaven sols. Això, robots, això sí, veus, drons. Drons, sí que una cosa similar als drons, sí que parlàvem a la pel·lícula i efectivament ara ja drons existeixen, de fa no gaire, però vull dir que ja estan en funcionament. I també hi havia... El que no hi havia eren mòbils, ni internet, ni aquestes coses. Uh-huh. Feien servir faxos. Ah. O representa que fem servir faxos. Que això sí que ja és aquí obsolet. Sí que està en obsolet. El viatge el feien un 26 d'octubre del 1985. Tu te'n recordes que feies un 26 d'octubre del 85? Sí. Sí? Sí, el 26 d'octubre del 85 ho recordo perfectament. I es pot dir o no? Sí, estava fent la mili. Estava fent el servei militar, o sigui que estava a Mallorca, en aquest cas concret, fent el servei militar. Me'n recordo perfectament, 26 d'octubre de 1985. I també me'n recordo quan es va estrenar la pel·lícula, que era Nadal. La primera, Es va estrenar per les vols de Nadal del 85, que estava aquí de permís. Avui parlem de... Europa de l'Ona. Avui parlem de... Bueno, hem fet aquesta menció al passat del Miquel, però avui parlem del futur, de Retorn al futur, però no és l'única pel·lícula, potser sí que és de les que parlarem, l'única que fa el viatge al futur i ens ensenya el que en aquell moment era el futur, però hi ha moltes altres pel·lícules que fan referència a això, a 20 anys endavant, 30 anys endavant, i ens plantegen un futur que ja veurem si s'acomplirà o no. O si s'ha complert, perquè moltes d'aquestes dates ja han passat. És a dir, pel·lícules antigues, diguem-ne, que en el seu moment van fer prediccions o van explicar històries que podien passar en un futur i veiem si es van complir o no. La majoria és que no. Per exemple, comencem, si et sembla, ja amb una pel·lícula de l'any 71, tot i que hi ha versions de diversos anys, però la que volem citar és una del 71 que es diu El último hombre vivo. És una pel·lícula protagonitzada per Charlton Heston que feia d'un senyor que l'any 77, representava que l'acció passava al 77, doncs era un científic que sobrevivia a una catàstrofe bacteriològica. És a dir, hi havia una guerra entre Rússia i Xina, llavors la gent quedava implicada en aquesta guerra, gairebé tothom queia, si no mort, si afectat per una malaltia que els convertia com en morts vivents, com en, entre zombis i vampirs. I ell pràcticament era l'últim supervivent, quedava algun més, però ell era gairebé l'últim. I llavors havia de sobreviure o a veure com aconseguia que la raça humana recuperés una miqueta, no? Una mica com Segon Origen, no? Amb una altra història, però bueno. Clar, això del 77 doncs no va passar. No va passar. Hi ha altres històries, però aquesta en concret no va passar. I era el senyor Heston, que per cert, després parlarem d'ell perquè n'ha fet unes quantes d'aquest tipus. Una clàssica, que és una novel·la, de fet. L'últim hombre vivo també ho era, una novel·la de Richard Matheson, crec recordar, 1984. Un clàssic de George Orwell, la novel·la, que predeia que podia, o predia que podia passar en el 1984. No ha passat, evidentment no va passar. Però sí, van fer una pel·lícula al mateix any 1984 per explicar això. Sí, la va fer Richard Burton i John Hurt en el seu moment. Clar, no passava res. Però sí que hi ha una cosa que, si no ho van predir, més o menys, que és el gran germà.
el Gran Hermano, a part de ser el programa que té televisió, doncs era això de que hi havia un control universal de tothom, que hi havia algú que podia observar el que feia tothom en tot moment. Això sí que pràcticament és veritat, sí, sí o no? Sí, sí. Perquè, clar, ara tenim en aquests moments doncs, tots els sistemes amb internet i amb vigilàncies de satèl·lits, etc., sí, que pot haver-hi una persona o una corporació, o qui sigui, que els pot tenir, de fet ens té, jo crec, controlats, sí, sí, a tots. Això sí que la predicció de Orwell, en aquest cas, i després de la pel·lícula, sí que s'ha complert. No el 84, però sí uns quants anys més tard. I ara doncs, estem en aquesta mateixa època. Anem a una altra predicció molt, molt curiosa. Los simios, tu saps que les pel·lícules d'això que els monos ocupaven la terra i sí, eren les propietats, i els amos, diguem-ne, se n'han fet unes quantes versions. Sí, posem ordre, perquè hi ha moltíssimes versions, jo n'he vist algunes, però crec que precisament les clàssiques no les he vist, que hi ha com tres... Cinc clàssiques hi havia, i després es va fer una nova versió amb el Tim Burton, i després se n'han fet dues més, ara modernes, diguem-ne, que són aquestes que expliquen, doncs, diuen un reboot, o sigui, tornar a explicar com els simis poden ocupar la Terra. Bé, doncs de les clàssiques, la quarta i la cinquena, sobretot la quarta, parlava d'un moment concret, que l'any 1991, que també hi ha passat. Sí. El 91 representa que hi havia una cosa que venia de l'espai, que feia que els gossos i els gats morissin, no hi hagués ni gossos ni gats. I llavors, què feia la gent de llavors? O sigui, del passat, que era el futur, sí, doncs agafar monos, ensinistrar-los i fer-los fer de mascotes, sí, i de tot. Animals domèstics. I de criats i de tot, perquè tenen més capacitat. Llavors això provocava que els monos es rebel·lessin i alhora hi havia una guerra mundial fins i tot, i a la batalla per el planeta de los simios, que és la següent pel·lícula, quedava la Terra doncs, convertida en una cosa molt estranya, no? En un món mig destruït, que és una mica el que surt a la primera pel·lícula, on els monos ja comencen a governar i els homes van perdent poder, fins i tot acaben perdent la paraula, això no es veu, però ja s'insinua aquest canvi, no? I un món apocalíptic. Això era el 91-92, representa que el 93 que passava l'acció de la batalla, ja, això tampoc no ens ha passat. Quines prediccions més catastròfiques fa el cinema? Bueno, clar. Tot són catàstrofes, sí. Aviam què pot passar. Per exemple, hi ha una, 1927, Rescate en Nova York, o 1997, Rescate en Nova York, que parlava de l'any 97, en el qual suposadament Nova York, Manhattan en concret, no era ja l'illa que coneixem, en tots aquells blocs, edificis i tot això, sinó que és, bueno, continua havent-hi blocs, però s'ha convertit en una presó. Una presó d'alta seguretat, on van a parar els presoners, bueno, els fugitius més durs, més problemàtics, que poden causar més problema. I allà, per un accident aeri, crec, no sé si era segrestat o alguna cosa així, anava a parar el president dels Estats Units, no t'ho perdis, el president dels Estats Units. I llavors enviaven el Carl Russell, que era el noi de la pel·lícula, que es deia Snake Pilsen, a salvar-lo. Ficaven aquesta Manhattan, aviam, una presó d'or, podria ser que fos, Sí, això sí. I per anar-hi costa bastant d'entrar, més que res, perquè per llogar un pis, per exemple, allà, costa una barbaritat. És en un altre sentit, més metafòric, però el futur que predeia aquesta pel·lícula de John Carpenter, doncs no s'ha produït. Tampoc s'ha complert. No, l'Ivan Cliff, Ernest Borgnine, van sortir molta gent. Una sèrie que tu no has conegut, ni molt menys, de l'any 75. No, ja et dic ara que no. Que parlava de l'any 99, 1999. Era una sèrie de televisió que es deia Espacio 1999, a la qual hi havia una base lunar, i en aquesta base lunar doncs, hi havia un drama total, que la Lluna se n'anava del sistema solar per un problema, no sé de quin temps ho era, i la Lluna anava navegant pel món, diguem, bueno, pel món no, perdó, per l'espai, sí, i els de la base aquesta lunar, de la Lluna, allà estaven inclosos, i veient què els hi passava i com podien resoldre el seu futur. Bueno, era una mica Star Trek, Uh-huh. Més de segona categoria, diguem-ne, perquè crec que era una sèrie britànica d'origen, un pèl més barateta. Això no era pel·lícula, era sèrie. No, era una sèrie. Crec, no sé si es va fer alguna... allò que aprofiten algun episodi, sí, i el passen al cinema o el fan més ampliat, això no ho tinc molt clar, però bàsicament era una sèrie que sortia Martin Landau i Barbara Bain,
Martí Landau, bueno, si ho conegut, perquè per exemple feia Bela Lugosi a les pel·lícules Ed Wood, i havia fet Missió Impossible, una sèrie que després han recuperat en cinema, per una sèrie anterior. I Barbara Bain també sortia Missió Impossible. Era en matrimoni la vida real, i després es van separar. Crec que són vius tots dos, encara vull dir, són bastant grans, però crec que són vius tots dos. De l'any 75 i parlava del futur del 99. La classe. 2001, una odissea de l'espai. Tampoc no passa res del que explicava el 2001, perquè aquestes naus... Bueno, de fet, ja no hi ha gairebé ni projectes de l'espai. Què ens explicava una odissea de l'espai? Bueno, parlava d'una nau que es deia, crec, la Discovery, que havia de trobar, anar en un lloc remot per trobar no sé quina informació. Hi havia un ordinador, que això sí, l'ordinador que predia aquesta pel·lícula, doncs sí que existeixen ja, i que parlen i tot. Ja s'ha fet aquest HER fa no gaire amb Joaquin Phoenix. Doncs l'ordinador, el HAL 9000, que era l'ordinador que sortia a aquesta pel·lícula, sí que n'hi ha, hi ha molts similars, i que parlen i que tenen una certa connectivitat o interactivitat amb qui vulgui parlar amb ells, això existeix. Llavors anava al futur, anaven amb uns mons estranys i arribaven a travessar el sistema solar, anaven a llocs molt estrambòtics i... Bueno, no ho sé, perquè encara l'haig d'entendre una miqueta, el 2001, una edició d'espai, la veritat sigui dita. I a més hi havia com un monolit que venia del passat i anava cap al futur, i era complicada aquesta pel·lícula, d'entendre. Però bueno, vam pensar, mira, ja que l'hem feta, anys més tard vam fer una segona part, també era una novel·la, que es deia 2010, Odissea 2, a la qual es tractava una miqueta de descobrir què va passar amb aquesta nau del Discovery, no? Tampoc no van encertar. No van encertar perquè el 2010 ja l'hem passat i aquí estem. No hi ha prou feines, no hem arribat, ni a Mar crec que s'ha arribat encara. Tot i que, mira, justament ara s'ha estrenat una amb el Matt Damon sobre una futura missió a Mart, que tampoc no s'ha produït. Recorrent en el cinema, això dels viatges en el temps, i ara sí que ens portes pel·lícules una miqueta més actuals, però de totes les que ens has parlat fins ara es quedaven en els 90, eh? Potser ja confiaven que a partir del 2000 ja s'hauria acabat el món i ja no s'atrevien a predir res per si de cas, no? Sí, hi havia prediccions d'aquest tipus. Doncs no, la d'ara, per exemple, la que vull citar ara és de l'any 2009 i parla del 2012. Que tampoc va passar res. Ja saps que el 2012, crec que eren les maies, el calendari maia deia que hi hauria una catàstrofe, que acabaríem el món i tal. No va passar, afortunadament per tots, però sí que aquesta pel·lícula explicava una gran catàstrofe, sobretot un terratrèmol que passava a la zona dels Estats Units. Saps que a Califòrnia hi ha una falla, que en diuen, crec, una fractura, diguem-ne, del subsol, bueno, del subsol, d'estar més a baix, però que si aquesta fractura s'ampliés, doncs seria una catàstrofe, és a dir, quedaria part de Califòrnia apartada de la resta dels Estats Units, no? Doncs això parlava 2012, d'aquesta catàstrofe que no es va arribar a produir. Amb John Cusack i un munt de gent allà sortia, Amanda Pitt, Oliver Platt, Jubitel, H.O. Ford, bueno, un munt de gent. 2013, Rescate de Los Ángeles, és la segona part d'aquesta que dèiem, 1997, Escapen o Huida a Nova York, no? Doncs aquí també parlava d'això, és a dir, que el 2013 Los Angeles i tota aquesta zona quedaven apartades perquè hi havia hagut una catàstrofe, i també Los Angeles era un espai reservat per presoners d'aquests perillosos. I aquí tornava a anar aquest senyor, el Currusell, a salvar, no me'n recordo qui havia de salvar. Què creus que la filla del president o alguna cosa així, que tornava a estar en perill, aquest home, que no té vigilància, aquest del president, no? Què li passa? Un drama. Miquel, Rollerball. Rollerball, de l'any 75, parlava del 2018, encara no ha arribat. Aquest encara no ha arribat. I a veure, què ens espera el 2018, segons aquesta pel·li? Doncs és un món en el qual hi ha moltes corporacions diverses, i hi ha un joc molt perillós que implica l'amor. Que van com una espècie de patins, em sembla que és, però és superperillós i la gent aposta molt, però la gràcia és que morin els participants. O sigui, era complicat. Això, de moment, encara no hem arribat a fer. De moment no, però no estem tan lluny, que a vegades hi ha els reality shows aquests que porten a gent coneguda a una illa i tal. Ja s'ha donat algun cas de gent que ha mort? No sé si n'hi ha alguna que ja estan treballant amb aquest tema, d'ara. O sigui que... Donem-li una mica de temps. El 2018 encara queden 3 anys, o sigui que vés a saber. Un altre gran clàssic, Blade Runner, l'hem de citar, sí o no. Blade Runner és del 1982, s'està preparant ja la continuació. Parlava de l'any 2019, encara no ha passat, però d'un món, també d'una gran ciutat, crec que és a Nova York,
no es diu, específicament a la ciutat, però que és una superpoblació, sempre està molt fos, molt negre, la contaminació és enorme. Tot això no ha passat, no ha passat encara, però no va massa lluny. Tampoc estem massa lluny. El que sí que veig que quan el cinema pensa en el futur, sempre acaba imaginant cotxes que volen. Sí. Sí o no? És com molt recurrent. A Blade Runner sortia això també, que de moment, ja dic, de moment no passa. I l'última que citem, 2022, encara no ha passat, però anem camí. Cuando el destino nos alcance o Soylent Green. Què passa en aquell moment? A Nova York hi ha 20, no sé quants milions, 40 milions d'habitants, a Nova York, passen gana, evidentment, i han d'alimentar-se d'una galeta que es diu Soylent Green, que és l'aliment de tothom. Saps on surt aquesta galeta? D'on? És que si t'ho explico jo descobreixo la pel·lícula, però bueno. Explica-m'ho, igual, per si de cas. De cadàvers. Ai. La fan de gent. De com la gent, quan la gent mor, doncs d'aquí treuen les galetes que conformen l'alimentació del futur. Tampoc, no sé si, podria ser que tal com va el món amb tota l'alimentació, aviam si fes això. Escolta, trobo que és molt fosca la visió que té el cinema del futur. Jo, de tot el que hem parlat, Retorn al futur, em quedo amb aquesta. Sí, que aquesta era més il·luminada. Perquè mira, Mar per Mar són coses una miqueta... I a part que és un plan per aquesta nit, eh? Tornar a veure aquesta segona entrega de Retorn al futur i anar veient totes aquestes coses, els monopatins que volen, els cotxes que volen, Michael Jackson que continua sonant, i anar veient a veure si... Sonant continua, però ja no està entre nosaltres. Ja no està entre nosaltres. De fet, en la pel·lícula es veia ell en una pantalla de televisió que li feien una entrevista o alguna cosa així, no? Això mateix, aquí potser allà. De les tres, per cert, si has de fer la marató, pel meu gust, la millor és justament aquesta, la segona, pel meu gust. I és la típica pel·li que tots hem vist... 10, 12 vegades. Saps el que he vist jo? Mira, ja acabo amb l'anècdota. Sí. El plató, o sigui, la plaça. Ah, sí? La plaça encara la mantenen els estudis de la Warner, la versió de la primera pel·lícula, sí. I està molt bé, està aprofitat. I de fet la fan servir com a plaça de moltes pel·lícules, ara no treuen aquell rellotge... Perquè no s'identifiqui tant, però... Però la plaça la continuen fent servir com a escenari. Està molt bé, és molt curiós de veure. Miquel, moltíssimes gràcies. A tu. Per il·luminar-nos. Bueno, aquí estem, encantats. Gràcies. Tu sí que il·lumines. Sí, pots comptar. Gràcies. Vol teu somriure. Adéu, Bàrbara. Gràcies, Miquel.